Ara, però, li volia demanar, com estàvem parlant ara, per aquesta querella que ha presentat la Fiscalia contra el president del Parlament i contra tres membres també de la mesa per desobediència al Tribunal Constitucional, per permetre fer un debat sobre el dret a l'autodeterminació i la reprovació de la monarquia. Doncs miri, de sobirania del Parlament estem parlant. Aquesta és la qüestió. I, evidentment, nosaltres el que estem plantejant és que, entre altres coses, aquesta nova legislatura, aquest nou cicle, ha de ser un cicle de sobirania del Parlament, de sobirania de les nostres institucions. Els hi posaré un exemple. Recentment hem estat aprovant lleis normatives, per exemple, per aturar els desnonaments o regular els preus del lloguer en una situació d'emergència habitacional. El Tribunal Constitucional ho tomba. Què farem? Obeirem el Tribunal Constitucional? Desregularem els lloguers, permetrem els desnonaments o desobeirem el Tribunal Constitucional, actuarem amb sobirania i defensarem el dret a l'habitatge. Aquesta és una qüestió bàsica. Per això nosaltres plantegem que, de cara a aquesta legislatura, estem disposats i disposades a assumir totes les responsabilitats, fins les més altes, per tal de garantir que la mesa del Parlament i que, per tant, el nostre Parlament generi aquest cordó sanitari a Vox i actuï amb sobirania davant de l'Estat. Aquest cordó sanitari a Vox, per començar per aquest primer punt, com s'hauria de concretar? Miri, cal començar pel més ampli. Nosaltres considerem que el que cal és vestir, cal construir un gran pacte nacional antifeixista, no només a les institucions, sinó en el conjunt del país i en el conjunt de la nostra societat. Fem una crida a totes les forces democràtiques del país per construir aquest pacte antifeixista, insisteixo, a la societat i també a les institucions. Les institucions han de ser el reflex institucional d'aquest pacte antifeixista. Per tant, un exemple clar. El Parlament de Catalunya no pot admetre de cap manera discursos d'odi, discursos racistes o discursos masclistes. Per tant, aquest és un exemple de per què aquest cordó sanitari. Aquí ens hem de conjurar totes les forces polítiques. Com dèiem, ara ho explicava la Montse, vostès s'han reunit amb Consell Polític aquest cap de setmana, han fixat una mica les condicions per tal de negociar aquest govern independentista, han parlat de referèndum, de pla de rescat social, de reforma dels Mossos d'Esquadra, i m'aturo aquí. En què consistiria aquesta reforma del cos dels Mossos d'Esquadra? Bé, nosaltres del que parlem és aquest tercer punt. Sí, la revisió del model policial. Aquesta presentació és que aquesta legislatura ha de garantir els drets civils i els drets polítics de la població, ha de garantir els drets democràtics. És a dir, les nostres institucions han de ser un mur que defensi la gent del nostre país des del punt de vista dels drets civils i dels drets polítics. Per tant, les institucions catalanes el que no poden fer és posar-se del costat de la repressió, sinó el que han de fer és posar-se del costat dels drets civils i polítics, i això inclou, òbviament, el dret a la protesta. Per tant, el que estem plantejant és que una prioritat d'aquesta legislatura, un debat parlamentari prioritari, sigui revisar el model de seguretat d'aquest país. Passar d'un model reactiu i repressiu com tenim ara a un model preventiu. Ara bé, a curt termini, cal prendre algunes mesures urgents. Les bales de foam, les pistoles Taser, ja hem vist que tenen els mateixos efectes que les pilotes de goma. Les vam anul·lar, ara hem de fer el mateix amb aquest armament. No podem veure mai més ulls rebentats en una manifestació. Mai més, mai més. D'altra banda, hem de garantir que els protocols que utilitza la policia siguin transparents, actualment no ho són, i puguin ser supervisables des del Parlament de Catalunya democràticament. I, a més, que es compleixin, perquè actualment no s'estan complint. Veiem com, reiteradament, la Brimo utilitza els cops de porra de cintura cap amunt, directament al cap de la gent. Per tant, això no pot ser. I d'altra banda, òbviament, en cas d'incompliment dels reglaments, s'ha d'actuar amb contundència i amb severitat, evidentment. I d'altra banda, el que també estem plantejant és que la Brimo no pot actuar en els desnonaments. És a dir, el que no pot ser és que la policia catalana participi activament d'aquest drama dels desnonaments. Això és inadmissible en una situació d'emergència habitacional com la que estem vivint en aquest país. I afegim que la Generalitat s'ha de retirar de l'acusació particular de les persones del moviment independentista o del moviment antifeixista, perquè no pot ser que la Generalitat estigui del costat de la repressió. Aquest és el plantejament general que fem. I acabo, suposo que en podrem parlar després,
Per nosaltres està clar, i més en aquesta situació de crisi en la que estem i cap a la que anem. Per solucionar els conflictes no es resolen amb repressió. Això és una evidència. La repressió no resol mai els conflictes, mai. Al contrari, els fa més grossos encara. El que resol els conflictes és atacar les causes, els orígens, les arrels d'aquests conflictes, i aquí tenim una situació de crisi social, de precarietat, d'empobriment, d'atur, de crisi d'habitatge, que és enorme. Per tant, l'única manera d'abordar aquesta crisi és rebaixar la repressió, distensió repressiva i polítiques socials. I aquest és el nostre programa, el nostre projecte per a aquestes negociacions, tal com vostès molt bé han explicat aquí, pla de rescat social. Per cert, senyor Riera, que aquest matí Dolors Sabater ha dit als Matins que Esquerra està disposada a acceptar que la Generalitat retiri aquestes acusacions contra activistes, que es prohibeixin aquestes bales d'UAFOM i que la Brimo no es presenti als desnonaments. És així? Miri, fins a aquesta setmana que ara comença, hem estat en fase de converses. No podem dir que haguem estat encara pròpiament en fase de negociació, fase de converses en què cada part hem exposat els nostres plantejaments, visions i propostes. Ara, aquesta setmana, ja hauríem d'entrar en una fase més de negociacions i de compromisos. Certament, Esquerra Republicana, quan nosaltres hem posat sobre la taula aquesta revisió del model policial, han mostrat sintonia amb aquests objectius que nosaltres plantegem i s'ha compromès a aportar solucions polítiques, jurídiques i tècniques per tal de superar aquest escenari repressiu i modificar aquest model policial. També ho hem fet sobre la taula de Junts per Catalunya i estem esperant la seva resposta. Val, ho deia perquè el conseller d'Interior, Miquel Samper, ha dit també en paral·lel a la televisió espanyola que no tenia constància d'aquest acord. Ho deia així i després ho comentem. No li diré la sensació que tinc perquè la paraula seria probablement lletja, però crec que no és correcta. És a dir, aquestes coses s'han de parlar entre tots, s'ha de parlar amb el departament, el de menys és qui sigui el cap del departament, perquè són coses molt serioses. Jo crec que aquest acord, aquesta signatura, tinc la percepció que no existeix. Tinc aquesta percepció. Què li sembla? Mira, en primer lloc, nosaltres la negociació per una nova legislatura i un nou Parlament i un nou govern no la fem amb el Departament d'Interior. Això, en primer lloc, ni amb el conseller d'Interior. Com és lògic, la fem amb les altres forces polítiques. Hem parlat amb Esquerra Republicana, hem parlat amb Junts per Catalunya i hem parlat amb els comuns. A tots els hem plantejat la mateixa qüestió. És a dir, per tal de poder avançar políticament en els temes rellevants, cal generar distensió, cal rebaixar la repressió i cal evitar que aquesta repressió es reprodueixi o augmenti. I per això hem posat sobre la taula aquestes propostes de les que estem parlant. Insisteixo, Esquerra Republicana va mostrar sintonia amb aquesta anàlisi, va mostrar sintonia amb aquests objectius i compromís de buscar-hi solució. Ara hem de veure, aquesta setmana, quan parlem, quines són les solucions que ens proposen. Junts per Catalunya les va escoltar amb molt d'interès i també es van comprometre a aportar propostes aquesta setmana. Per tant, els dic literalment el que hem parlat a la taula, des de també el nostre compromís de transparència amb la població sobre aquestes qüestions. Vostè parlava de la repressió de les forces policials. Li volia preguntar també per les imatges que hem vist aquests dies de saquejos a diferents botigues, atacs a comissaries, la comissaria de Vic, incendis a diferents centres comercials, entitats bancàries, l'incendi a la furgona de la Guàrdia Urbana. Creu que s'han de condemnar aquest tipus d'actes? Miri, s'obliden d'altres imatges que també hem vist. Hem vist una dona que ha perdut un ull. Això és una lesió irreversible. Sí, sí, no, no, no. Irreversible. Hem vist furgonetes de la Brimo a 60-70 per hora, fent el carrusel, posant en perill la vida de les persones. Hem vist la pràctica sistemàtica de cops de porra al cap. Hem vist totes aquestes imatges. Òbviament, són imatges molt dures, totes elles, i estem molt preocupats i molt preocupades, i nosaltres volem superar aquest escenari, i òbviament, per superar aquest escenari, insisteixo, el que cal és rebaixar la repressió. No pot ser uns cossos de seguretat que el que fan és augmentar l'espiral de violència, intensificar el conflicte per tal de després legitimar i justificar la repressió. Això no pot ser. Necessitem un model preventiu i no reactiu. I el que cal és atacar les causes socials. Miri, li posaré una imatge gràfica.
portem molts anys de crisis, portem arrossegant moltes crisis que s'han anat acumulant i que han anat caient sobre les esquenes de cada vegada més sectors de la població que estan absolutament precaritzats. Això s'aguditza especialment sobre la població jove. Això és com un volcà, és com un volcà. I tot això que estem veient ara són les guspires del volcà. El magma que hi ha dintre d'aquest volcà es diu pobresa, es diu precarietat, es diu manca d'habitatge, manca de futur, crisi dels serveis públics, desigualtat, injustícia... I ara sobre pandèmia. I a sobre pandèmia. Val? La repressió l'únic que fa és encendre més aquest magma. Nosaltres el que proposem és atacar les causes, anar a l'origen de tot això. Per això parlem de rescat social, que tothom tingui un ingrés mínim per sobreviure, renda bàsica universal. Parlem d'aturar els desnonaments i regular els lloguers, que tothom tingui dret a un dret fonamental com és el dret a l'habitatge. Parlem de fomentar i invertir en els serveis públics, especialment ara la sanitat, que són els que garanteixen el benestar, els que garanteixen la provisió de les necessitats bàsiques de la població. Aquest pla de xoc, aquest rescat social. Però, òbviament, el que també cal són mesures per superar aquesta crisi. I això parla d'invertir fortament en els serveis públics, una economia i un nou model de país basat en els serveis públics, en una economia que generi llocs de treball estables i de qualitat, amb una transició econòmica cap a una ecologia i un feminisme que estiguin en el centre de l'economia, etc. No? Per tant, el que cal és taponar les hemorràgies que ara tenim, que és crisi d'habitatge, treball precari, atur, desnonaments. Això ho hem de parar ja, amb urgència. Hem de posar especial atenció a la gent jove, que ara està al capdavant de les lluites pels drets de tothom i pel futur de tothom. I després hem de desenvolupar polítiques que ens permetin sortir d'aquesta crisi amb dignitat i amb justícia per a tothom. Aquest és el plantejament que nosaltres fem. A més de la sobirania del Parlament per poder legislar amb llibertat sobre tot això, i l'autodeterminació i la independència. Aquesta legislatura ha de ser una legislatura d'exercici de l'autodeterminació, perquè el Tribunal Constitucional ens demostra cada dia que quan legislem en favor de la gent, això és il·legal en el marc de l'Estat espanyol i del règim del 78. Per tant, hem de marxar. Aquest és el nostre plantejament per atacar les causes. Qui vulgui accentuar la repressió, l'únic que farà és fer més gros el conflicte, sens dubte. A veure, hi havia moltes mans aixecades, sí, Carles. És molt interessant el que ha dit, coses per mi molt interessants, i a més li he de dir que jo coincideixo molt amb el debat de fons que plantegeu, i és el model policial, el model reactiu o preventiu. Anem al fons de les coses o anem a posar tirites a la situació puntual. Aquest és un debat molt interessant que jo crec que totes les forces polítiques us hauríeu de, diguem-ne, de conjurar, no?, que es digui en castellà, per mirar de mirar-ho amb vista llarga, no amb en perspectiva curta. Però tinc tres preguntes molt breus i molt concretes. Entenc perfectament la referència que fa al tema de les pilotes de fuam, però m'ha semblat sentir que tampoc volen les pistoles Taser. Per què? Les pistoles Taser ja han causat morts. A Espanya ni una. Altres països, sí. Ens hem d'esperar? Si ja sabem que les pistoles Taser en determinats casos i circumstàncies han causat morts, potser que no ens esperem a trobar-nos-hi. No? Per tant, tenim un consens en aquest país de que cap manifestant tornaria a perdre un ull. És un consens general i ampli. Una bala de foam ha fet perdre l'ull a una dona. Avui els mateixos Mossos d'Esquadra ho assumien. Totalment d'acord. Allò que vam aplicar a les bales de goma, ho hem d'aplicar a les pilotes de foam. O hem d'esperar a perdre més ulls? Jo crec que no. Sí, a França es van treure les pilotes de goma i s'han tornat a posar les pilotes de goma. Vull dir, és un país també, diguem-ne, referencial. No, jo li deia allò de la Taser perquè el que sí que tenim casos és d'excessos policials o d'errors policials, de trets disparats, de bales rebotades que han impactat en persones innocents o en persones no innocents, però que no es mereixen l'impacte d'una bala. En canvi, amb una Taser probablement no haguessin tingut aquesta... Parlant del tema de la Brimo, de fer-la sortir dels desnonaments, vol dir que contemplarien que altres unitats dels Mossos sí participessin en els desnonaments o que no participin mai els Mossos en els desnonaments. Perquè parlen de la Brimo, però no parlen de la policia autonòmica, no parlen dels Mossos. És només que no volen a la Brimo en els desnonaments? Mirin, nosaltres l'objectiu polític que tenim és que no hi hagi desnonaments. El seu objectiu polític, jo me'l coneixo i és interessantíssim, però
És només la Brimo o és qualsevol cos policial? Per tant, nosaltres considerem que la Generalitat del que s'ha de dedicar és a proveir habitatge. El que ha de fer la Generalitat... Sí, estem d'acord, estem d'acord. Però és la Brimo o poden anar agents de policia judicial o de subsol o els de... Estem parlant de la Generalitat de Catalunya. Jo crec que la Generalitat el que ha de fer és garantir el dret a l'habitatge. S'ha d'ocupar del dret a l'habitatge. Sense cap mena dubte, sí. No de suprimir-lo. I en qualsevol dels casos, si està obeint ordre judicial, si actua com a policia judicial, de cap manera ha d'enviar ni la Brimo ni l'Arro. I en qualsevol dels casos no pot haver-hi mai, mai, mai a la vida un desnonament si no hi ha un habitatge alternatiu immediatament. Per tant, per no trobar-nos en aquestes situacions, el que hem de fer és que la Generalitat, en lloc de dedicar-se a desnonar, en lloc de dedicar-se a col·laborar, més igual, d'una manera o d'una altra, amb els desnonaments, el que ha de fer la Generalitat és dedicar tots els seus esforços institucionals a garantir l'habitatge. Nosaltres el que volem és que les institucions catalanes siguin un mur de protecció de la població d'aquest país en favor dels seus drets, i especialment dels més vulnerables. No volem que les institucions catalanes col·laborin, participin directe o indirectament en la vulneració de drets. Això no ho volem. I si vostè se'n va de vacances i quan torna han ocupat casa seva, a qui cridem, si no cridem a la Brimo? Escolti'm... Què faria vostè? Però... Què vol que li digui? Aquí... No ho sé. Jo el que li he de dir és que la nostra feina i la meva tasca és aconseguir que tothom tingui dret a l'habitatge. Si no volem ocupacions, si no volem ocupacions, garantim el dret a l'habitatge a tothom. Perquè si no, tornem a estar en les mateixes. Tornem a estar en les mateixes. No garantim el dret a l'habitatge, defensem els especuladors, les grans immobiliàries, els grans tenidors, els grans fons voltors, i aleshores el que assenyalem és a la gent que ocupa. Escolti, estem veient cada dia notícies de persones grans que són desnonades. Oh, és veritat, sí, sí. Això és intolerable. A vegades fins i tot per error. I a vegades per error. Cap institució de la Generalitat ha de participar en això. Cap. Ni cap unitat dels Mossos. De tota manera... No és el nostre concepte d'estat. El nostre concepte és d'una institució que defensa la gent. Quina és la manera? I això és el que ha de fer la Generalitat. En el cas que estàvem comentant ara, amb aquestes manifestacions que hem viscut ja des de fa 15 dies seguits, pràcticament, quina és la manera menys lesiva per part de la policia catalana per poder actuar, per poder frenar des de saquejos a botigues, per poder frenar que els hi tirin pedres, per poder frenar que es trenquin els vitralls del Palau de Música. És a dir, tot això, quina és la manera que fa menys mal, però que és efectiva? En quin context? Perquè els agents dels Mossos que estan a primera línia, que reben en un moment donat els vidres d'una ampolla, en relació amb aquest debat que vostè està fent en aquests moments, pot ser fins i tot que estiguin molt d'acord, però poden pensar, jo que estic en primera línia, per què he de rebre aquests cops d'ampolla i com m'he de defensar d'això? I com m'he de defensar si tinc un company que està dins d'una furgoneta? En relació amb els fets que van passar aquest cap de setmana. Jo insisteixo... És que és un debat molt complicat. Insisteixo perquè és la nostra responsabilitat. És a dir, com li hem dit, hem vist imatges molt dures i estem molt preocupats. Per tant, nosaltres el que hem d'assumir és la responsabilitat de resoldre aquest problema. Perquè això no passi, fins que no ataquem les causes, això continuarà passant. I més, pensin que estem acumulant crisis. Fa 10 anys del 15M, no? Les reivindicacions segueixen perfectament vigents sobre la taula. Pandèmia. Mirin, el 50% de la gent que treballa en aquest país, malgrat treballar, no arriba a final de mes. 40% d'atur juvenil. 2 de cada 3 joves han de viure a casa els seus pares perquè no es poden emancipar. Continuo? No, no, si és terrible. N'hem parlat bastament aquí al programa. Per tant, això és un volcà en erupció. Suposo que vostès el que no demanaran a tota la gent que està patint això és que ho suportin en silenci, m'imagino. No, és evident, és evident. Per tant, aquesta gent el que farem és actuar amb responsabilitat i compromís per atacar les causes de tot això. Ara, a més, no ajuda que a l'inici d'una manifestació, quan la gent està arribant tranquil·lament a una manifestació o està sortint del metro, la identifiquin preventivament. Per què? Això no és una pràctica legal, no? El que no és correcte
és quan una manifestació avança pacíficament i arriba a plaça Catalunya, sense cap mena d'incident, ja hi hagi una primera intervenció dels Mossos per barrar-li el pas. Una ratera com la que vam veure a Fontana, estaran d'acord amb mi, que no ajuda. Denota una cultura que l'hem de dissoldre. És a dir, aquesta cultura policial l'hem de dissoldre. Per això parlem de dissolució de la Brimo. Passes que... A veure, sí, jo tinc la sensació, i disculpa, però que fas com un discurs un punt excessivament simplista, si em permets l'expressió. Sí, t'ho dic clarament. Mira, jo recordo, per exemple, quan les eleccions municipals, que en aquell moment era alcalde el Xavier Trias, que l'alcaldessa actual, la senyora Ada Colau, deia que existia el desnonament a Barcelona perquè l'alcalde no es prenia el tema prou seriosament, perquè l'Ajuntament de Barcelona, qui n'és competent, és l'Ajuntament. Vale? A Barcelona hi ha més desnonaments que mai. I jo ja no demano que li posis en el Xavier Trias o en el conseller Damià Calvet la voluntat o no d'acabar amb la precarietat de l'habitatge que li tenen. Però jo suposo que a la senyora Ada Colau no li presumeixes la manca de sensibilitat en aquest tema perquè ella precisament va liderar tot això. I a Barcelona, a dia d'avui, hi ha més desnonaments que mai. Allò que tu reclamaves i que jo ho defenso i que des de quan jo vaig estar consellera, que era precisament consellera d'habitatge, vam fer una, des del meu punt de vista i tots els mèrits doncs, a la gent que hi era, no? Una feina rellevant i hem fet polítiques absolutament doncs, capdavanteres respecte a l'habitatge, si a Barcelona no es té la capacitat de donar habitatge, insisteixo, que segurament doncs, li pots reconèixer a la senyora Ada Colau, més que d'altres, aquesta voluntat de resoldre aquest tema, és que el tema no és tan simple. No? I quan parlem dels Mossos, que tu i jo hi participo, escolta'm, qualsevol, tot aquest tema doncs, de les pèrdues d'ulls, perquè ho hem de dir així amb aquestes paraules. Però jo tinc una companya a la feina, jo treballo actualment a la Universitat de Vic, una companya a la feina que s'asseu al meu cantó que l'endemà de l'agressió a la caserna dels Mossos d'Esquadra, el seu home era allà dins. I, per tant, és un tema en el qual hem de veure, doncs, d'acord, les bales de foam o les bales de goma, en el seu dia vam decidir que mai més. Però com per agressions que es produeixen, i tu em diràs, d'acord, hem de resoldre el tema de fons. Tots hi estem d'acord. I qui no és que és un ximple, des del meu punt de vista. Però també alhora, quan hi ha situacions, escolta'm, que a vegades també a la destrossa no s'hi apunta doncs, el que va a defensar segons quines causes nobles, deixa-m'ho dir d'aquesta manera, doncs, escolta'm, s'ha de tenir eines, no? S'ha d'establir... I jo, fins ara, disculpa, però no t'he sentit a dir com els Mossos han de poder actuar. I quan dius que el Parlament aturarà doncs, tot el que és el tema de... Doncs, bueno, quan hi hagi doncs, això, que la llei, el Parlament aturarà una llei que ens tiren enrere al Tribunal Constitucional, el Parlament pot fer el que ha fet altres vegades, refer la llei per tornar a fer una llei cosina germana, que ho hem fet, però no serà el Parlament qui ho aturi, no? Per tant, bueno, jo crec que almenys ens hem de donar tots ens hem de donar tots el marc de que tot això és molt més complex i, disculpa'm, del que em sembla que tu planteges. Des de la complexitat, nosaltres sí que creiem que el Parlament ha de desobeir l'Estat per defensar els drets socials de la gent. I nosaltres estem disposats a assumir-ho, sense que la repressió sigui un límit. Habitatge a Barcelona. La senyora Colau va arribar a alcaldessa amb la reivindicació de l'habitatge. A la seva ciutat es desnona. Es desnona molt. I el seu soci de govern a Madrid, el senyor Ábalos, ha dit que el dret a l'habitatge està per sota de la propietat i de l'habitatge com a negoci. I els comuns, de moment, s'ho estan menjant amb patates, això, que nosaltres sapiguem. Per tant... No, és el que t'afirmava. Aquí el que cal triar és entre els interessos dels grans tenidors i dels grans fons voltors i de la banca o el dret a l'habitatge. I nosaltres ho tenim claríssim, això. I volem que les institucions també ho tinguin clar. Volem que davant de l'Estat, davant del Tribunal Constitucional i davant del capital, el Parlament defensi el dret a l'habitatge. I per això volem sobirania. I sabem que és amb la independència... Crec que ho ha fet, això. Sergi.
A dues consideracions i potser alguna reflexió. Quan comentes el tema primer, deixa que m'alegro que m'alegro doncs, que esteu avançant en les negociacions o que sembla que hi hagi punts d'acord. No? Diria que en el cas particular... Oh, deixa'm anar, Pams, quan parles primer de la sobirania al Parlament, com a reflexió, hi ha un moment a l'any 34 en què s'aprova la llei de contractes de Conreu, com que segur que saps, coneixes també, o millor que no pas jo, aquella llei de contractes de Conreu que aprova precisament el govern de Lluís Companys, aquella llei és recorreguda per l'Institut Català de Sant Isidre amb el suport de la Lliga i acaba sent suspesa pel Tribunal de Garanties Constitucionals. I com reacciona el Parlament? Precisament aquesta era una llei social, no? que pretenia, era una llei socialdemòcrata que no volia pas la propietat privada, sinó que el que pretenia era protegir els drets de la gent que treballava a la terra. No? I què fa? Com reacciona el govern Companys? El govern Companys reacciona tornant a aprovar la mateixa llei, que a mi em sembla que és una de les línies de treball que totes les formacions, no hi ha les formacions independentistes, també els comuns, per exemple, haurien de poder compartir o haurien de poder veure que, com bé deies, en la defensa dels drets socials en un moment de crisi emergent com la que estem vivint i com la que dissortadament i probablement viurem, crec que seria una de les respostes més intel·ligents o estudiar per part de l'independentisme. Després, pel que fa al model policial, que jo deia que us volia felicitar, en tot cas, si les negociacions avancen i ho celebro, jo diria, si em permets el matís, que crec que, al meu entendre, no està en crisi el model policial, sinó crec que el que està en crisi, en tot cas, és el model d'ordre públic, que diria que són dues coses diferents. Dic que està en crisi el model d'ordre públic perquè crec que el cos de Mossos d'Esquadra, que és de 17.000 persones, jo tinc una comissaria molt a prop de casa, una sotscomissaria sense dormir de nolla, i escolta, jo no puc pas queixar-me, crec que tenen una actuació exemplar, sempre que ha requerit alguna cosa han estat, o igual que controls a les carreteres, m'ha semblat sempre un comportament... Ara, una altra cosa és el model d'ordre públic, on crec que hi ha motius suficients per plantejar una revisió a fons i que més requeriria un pacte ampli, i insisteixo, potser no només entre les forces independentistes, crec que poder ser com més ampli millor, de totes les forces democràtiques, que plantegés per què repetidament ens sentim poc o gens orgullosos de determinades actuacions al carrer. No? Jo crec que això em sembla que és bastant inqüestionable vistes algunes imatges. Ara, dit això, també et dic que jo personalment, quan he vist algunes de les imatges, aquests dies, especialment el cap de setmana, és que això ja no es protesta. Jo crec que era clarament vandalisme. Quan veig que s'assalten botigues, jo crec que això és vandalisme. I no em val. És que és un problema de la joventut, que ho passa malament. Escolta, és evident que hi ha un problema a la joventut, però a mi no em val. Perquè, a més, si no, al final, els mitjans que fem servir, jo crec que repercuteixen precisament en contra d'allò que diem defensar. Avui llegia un tuit del Francesc Codina, que també és un professor emèrit de la Universitat de Vic, que crec que potser deus conèixer, i com a mínim m'ha fet reflexionar. I deia, en relació a això, molt ràpid, Helena, deia, el revolucionarisme amb retòrica antisistema és molt útil al sistema, perquè s'oposa a les reformes mentre es revegen els aldarulls i les formes més extremes de protesta. I així, objectivament, contribueix a enfortir les posicions i les idees conservadores dins la societat. Dic, a mi, com a mínim, em fa pensar, perquè determinades manifestacions al carrer, sincerament, crec que no ajuden pas a la causa que diem defensar. Com a mínim, algunes escenes que hem vist, que crec que és pur vandalisme, o quan he vist, escolta'm, com s'assaltava, per exemple, una botiga a Vilanova, una botiga doncs, on es venien bolsos. Crec que això no ajuda en res i que no té cap mena de justificació, de cap mena. Una altra cosa, tot sigui dit de pas, no, te felicito, perquè en general em sembla que allò que has plantejat i aquests acords que heu plantejat i que sembla que hi ha sintonia, doncs es puguin portar a terme i es pugui revisar, evidentment, unes actuacions de la Brimo que per repetides no ens haurien d'habituar i que, almenys a mi, crec que bona part de la gent que ens està escoltant, en cap cas els fan sentir orgullosos de la seva policia. Em sembla que has d'anar superràpid. Breument, que sí? Sí, senyor Riera, gràcies. El que estem veient, insisteixo, Sergi, són les guspires. Per mi, el que és realment insuportable és aquesta violència estructural que viu cada dia la nostra societat. Les xifres que tenim són una violència estructural insuportable, políticament i moral. Els desnonaments, la precarietat, la pobresa, això és insuportable, moral i políticament. Això sí que és insuportable, no? I, per tant, el que no podem fer és senyalar les guspires i deixar de mirar el problema principal. Jo crec que aquest és un tema que hem d'abordar i hem d'atacar el problema principal. I, en relació a la teva primera qüestió, amb això acabo, jo estic d'acord en que si ens tomben una llei la tornem a fer, però mentrestant actuem. Si ens tomben una llei en defensa de l'habitatge, mentre la tornem a fer, expropiem pisos buits, regulem lloguers, impedim els desnonaments. Aquesta és la meva visió. Moltes gràcies, senyor Riera. Fins la propera. Que vagi molt bé.